Avui tenim la visita del president de la Diputació, molt content de que hagi vingut a visitar el nostre poble. Hem aprofitat per fer-li una miqueta de ruta, per hem ensenyat les instal·lacions de l'Ajuntament, hem anat a les escoles, després també hem visitat les obres del 2020 del Pla 135, que han consistit en les piscines municipals a condicionar en accessibilitat i en comoditats, i esperem que aquestes obres que ens ha concedit la Diputació pues, se puguin aprofitar al màxim per tots els veïns del poble. M'ha alegrat també de que la Salsaella té moltes i bones instal·lacions i nosaltres en el Pla 135 el que volem és continuar treballant en els alcaldes per a millorar aquestes instal·lacions, que en definitiva és millorar els serveis que tenim que donar a la ciutadania, perquè la preocupació d'ells és la mateixa que tinc jo com a alcalde i molts alcaldes de la província davant d'aquesta despoblació, encara que també m'ha alegrat, hem anat també a l'escola i n'hi ha 60 xiquets, que és una xifra important.